L'esport és salut. Aquesta va ser la reivindicació més llegida a les pancartes dels esportistes manresans més petits dissabte al migdia a la manifestació convocada al Vell Congost. Els clubs i les entitats de la capital del Bages es van mobilitzar per dir al govern que ja n'hi ha prou de mesures que afectin durament el món de l'esport. Una de les demandes ha estat més ajudes econòmiques per fer front a la complicada situació. Sí que és cert que hi ha hagut una partida important del govern cap al món de l'esport, sobretot cap als grans centres privats de fitness i gimnasos, que realment ho necessitàvem, que realment els hi feia falta i ha anat molt bé, però sobretot el teixit esportiu i el club esportiu no ha pogut optar a aquestes mesures, perquè, entre d'altres coses, per exemple, la titularitat de la instal·lació havia de ser de la pròpia entitat. Quan el teixit esportiu d'aquí a Catalunya, el 90% funciona totalment diferent, les instal·lacions, com per exemple estem vivint aquí a Manresa, són instal·lacions públiques i les gestionen doncs, els clubs esportius sense ànim de lucre. Sí que no tenen els mateixos gastos, lògicament, davant d'un tancament que pot tindre una instal·lació privada, però els gastos de gestió segueixen tenint. Sobretot qui acaba pagant aquest pato, sobretot el de sempre, són les famílies, que els s'han de seguir mantenint amb unes quotes adaptades o quotes de manteniment, el qual acaben havent de pagar una altra vegada el mateix. Una altra de les queixes ha estat pels diferents anuncis de mesures de la Generalitat entorn als tancaments i les limitacions d'aforaments que arriben en poc temps de reacció pel sector. Sempre ens arriben en dos dies, com a molt de temps, que no et dona temps ni a la gestió del que necessites. Ja veníem d'una restricció d'un 30% d'aforament a les sales interiors. Penseu que, per exemple, un pavelló, un gran pavelló d'un 40x20, quan mires el que pots tindre amb un 40x20, et surten, doncs, 30 i pico d'esportistes. Nosaltres, per exemple, aquí al gimnàs, amb una sala de més de 1.000 metres quadrats, amb aquest 30% ja hi teníem uns 48 esportistes, no? Els quals podien complir perfectament aquestes mesures de seguretat. La primera queixa és aquesta improvisació amb les mesures. Ara tenco, ara obro, ara tenco, ara obro. A la concentració de dissabte s'hi va poder veure prop d'una vintena d'entitats i clubs manresans que es van adherir a la protesta. Ja n'hi ha prou. Aquest és un moviment que es produeix arreu de Catalunya i que en principi tenia previstes les concentracions davant dels pavellons catalans el dissabte 9 de gener, però que el temporal Filomena va fer aplaçar en algunes poblacions, com Manresa. En l'acte, els esportistes més joves de la ciutat, alguns equipats com ara amb el bat de béisbol o amb els patins, van poder escriure les seves reivindicacions en un full que l'organització va distribuir als diferents clubs que van anar passant d'un en un per l'escenari central, on van poder mostrar els missatges escrits a les pancartes i es van poder fer una fotografia per fer arribar el seu clam a través de les xarxes socials.